Barcelona i treballo, visc i vaig al futbol. Sí, a nivell personal crec que quan dius que vius aquí a Barcelona, doncs tothom t'enveja per viure una ciutat fantàstica. Em sento orgullós de Barcelona, especialment quan viatjo pel món. La imatge que tenim a l'exterior és impressionant. A mi m'encanta passejar pel Born, perdre'm pels carrerons, les botiguetes. Em sembla un lloc fantàstic. És una ciutat suficientment gran per tenir absolutament de tot i suficientment petita per ser molt amable i molt còmoda per desplaçar-se, per anar a arribar a qualsevol lloc. Aquí a Barcelona jo crec que és un lloc ideal per poder crear noves empreses, és un lloc ideal per fer que moltes idees es converteixin en realitat. Quan vas pel món i dius que la teva empresa és a Barcelona, tens un embolcall de creativitat, innovació, una bona imatge cap a l'exterior. El gran repte que tenim a la ciutat de Barcelona és convertir-ho en una capital d'innovació i de creació d'empreses tecnològiques. Hi ha una sèrie d'avantatges que les tenim nosaltres, que no els tindrà ningú. Una situació climàtica o el fet que tinguis doncs, dues escoles de negoci de referència a nivell mundial. Si a tota Europa s'hagués de triar un lloc per poder fer un Silicon Valley, clarament hauria de ser la nostra ciutat. Barcelona m'inspira i m'il·lusiona.